Nosaltres portem més de 21 anys des de la nostra fundació Estrella Roja de Benimaclet participant en actes de caire nacional i social i clar, no podíem faltar en un acte com és el 25 d'abril de reivindicació de les nostres llibertats nacionals, però avui més que mai també de llibertats socials que estem molt necessitats, no? Perquè cada volta ens estan retallant més. I pensem que el tema social passa també per un tema nacional, no trobem la divergència en les dues parts i per això estem per la plena independència del nostre país, per aconseguir un país i una societat més justa. Està clar que les últimes decisions que ha pres aquest govern, que no deixa de ser més que una part del govern espanyol, van en contra, no han tingut mai en compte la cultura del nostre país i el que ha quedat clar és que quan han tingut un problema econòmics, el primer que han fet és retallar en cultura, que jo crec que inclús a ells els ha vingut bé, no? Perquè retallar en cultura del país és retallar cultura nostra i fer cultura per a uns altres. És la cultura que ells entenen, és una cultura que no té res a veure realment amb la cultura, no? Nosaltres estem per un finançament de la cultura, per una aposta per la cultura, pensem que la cultura dona llocs de treball, etcètera, etcètera. Podríem dir moltes coses, no? I concretament la part de la música i el poc finançament que estan tenint ara les bandes de música, en concret a la nova legislació que partís de la Generalitat Valenciana, que parece un virreinado espanyol, no?